Hola, bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Soc l'Albert i avui estaré fent la tier list de les pel·lis de Marvel i DC, d'acord? Totes les pel·lícules que han fet, o gairebé totes. És una llista bastant llarga, em sembla que hi ha unes 77 o així. He descartat algunes que encara no s'han estrenat, les he ficat en el tier de no l'he vista, o no l'he vista perquè no s'ha estrenat, és el mateix. I tenim 77 pel·lícules, així que anem per feina, d'acord? Som-hi. Comencem forts, vinga. Joker? Està bé, eh? Em va semblar bastant sobrevalorada la pel·lícula aquesta. No la puc ficar més avall, d'acord? Perquè em sembla que està bé, la pel·lícula, però que no és tant com... Hòstia, se m'ha anat la llum, tio. Molt similar a la pel·li de Taxi Driver i El showman de la comèdia o alguna així, del Robert De Niro, una mescla entre això. No vaig trobar el Joker... Realment no em va sorprendre gens la pel·lícula, ni tan sols al final. O sigui, està bé. Anem a descartar ja d'entrada moltes pel·lícules per ficar-les. Bueno, com veureu, el rànquing és obra mestra de 9 a 10, boníssima de 7 a 8, està bé un 6, Baliga Balaga d'un 5 i merda com a última etapa per les que no valen massa, no us les recomano, que igual es poden veure però no. I aquí posarem Jonah Hex. És molt dolenta, d'acord? No recordo massa bé ni tan sols de què anava, però bàsicament no em va agradar. Ghost Rider. Mare meva, Ghost Rider. I posaré la segona part, perquè la segona part és pitjor que la primera i és una puta merda. O sigui, és molt dolenta, d'acord? O sigui, Black Panther és bona. De fet, Black Panther... Estic entre posar-la està bé i boníssima. No més que això, Està bé. Spider-Man Far From Home. No està mal, però... Tampoc em va semblar la hòstia com per posar-la al tier 2. Val? Perquè el tema del misterio... Tampoc em va convèncer massa, la veritat. Vale, Thor. La 1. Baliga Balaga. La primera de Thor no és massa bona. Què més tenim? Batman Begins em va agradar bastant, sobretot com a pel·lícula dels orígens del Batman. Jo la posaria... Està bé o boníssima. Batman Begins. Mira, jo la posaria a boníssima. És molt bona. Les pel·lis de Nolan són massa bones. Ficaria el Caballero Oscuro. El Caballero Oscuro va aquí, ¿vale? És d'obra mestra total. ¿Vale? El Joker per mi és millor, ¿vale? És millor que el Joker de la nova pel·lícula, d'acord? Joaquin Phoenix està bé, però el Heath Ledger per mi és el millor Joker de moment, ¿vale? El Jared Leto ja ni el conto perquè és terrible, ja no sé on està la pel·li de Esquadrón Suïcida, però ja us he fet un spoiler, ¿vale? Però no aquell Joker no. Vale, Guardians de la Galàxia és boníssima, ¿vale? Guardians de la Galàxia és boníssima. Superman 4. Superman 4 és una merda. Una puta merda. Deadpool 2. Deadpool 2 està bé, però tampoc em va dir res, La deixo aquí. Està bé. Superman 2 és molt bona, ¿vale? L'antiga Superman 2
Està bé. Està bé, està bé. No crec que es mereixi pujar al tier 2, ni de conya. Oh, Déu meu. Spider-Man 3 de Sam Raimi. Hòsties, aquesta pel·li té molts problemes. Baliga balaga, tio. Justice League. Justice League, tio. És molt complicada aquesta llista, No caurem mai. Justice League no es mereixia això, tio. Potser ho arreglen amb el tall de Snyder, però jo la vaig trobar meh. No és una caca, no és una merda, però és una pel·lícula normal. O sigui, la pots veure i quan s'acaba has dit, bueno, no està mal, però tampoc està bé, amb la qual cosa, fora. La tercera del Cavaller Fosc, probablement al mateix nivell que Batman Begins, vale? Amazing Spider-Man, la versió de Mark Webb, vale, no me'n recordava, sí. Aquesta és la del Llangardaix, no? Vale. És me total, tio. No acaba de funcionar massa bé, no hi ha res que destaqui. Tot acaba en un edifici alt, com genèric, és molt genèrica. Què es pot salvar d'aquesta pel·li? Doncs la banda sonora de James Horner, que li dona punts, això està clar. Wolverine, tio. Aquesta és la tercera, no? La Wolverine l'asiàtica, no? Com es deia aquesta pel·li? Wolverine... A veure... Vale, no, era la segona, no? Exacte. Wolverine Immortal, tio. Wolverine Immortal, tio. Aquí està. A veure... si aquesta va aquí... Aquesta, com a mínim, hauria d'anar aquí, perquè el nivell és bastant millor, però segueix sent molt dolenta, tio. El puto samurai aquell del final, tio. No. Ho sento, però no. Suicide Squad. És massa dolenta, tio. La salvaria per Will Smith. Alguns personatges no estan mal, però quan l'acabes de veure tampoc et diu res. I no tinc ganes de tornar-la a veure, tio. O sigui que ho sento, però... Iron Man 2. Iron Man 2 està bé. Iron Man 2 està bé. Iron Man 2 està bé, és molt bona, tio. Batman v Superman és una merda. És una merda com una puta catedral, tio. És dolentíssima, tio. És molt dolenta, tio. No salva, tio. És impossible de tornar-la a veure, aquesta pel·li. En canvi, Man of Steel, a mi al principi no em va agradar, la vaig tornar a veure, em va agradar més. Hi ha talls molt raros, és veritat, hi ha coses que no funcionen, però està bé la pel·li, està bé. Les lluites són molt anime, o sigui, les lluites probablement siguin de lo més anime que s'ha fet. És massa excessiva, efectes per efectes, però està bé. Venom. Venom, tio. Venom és caca. És caca, tio, no? Està ben fet el bitxo, no diré que no, però quan l'acabes de veure no te'n recordo, ja no me'n recordo. O sigui, la vaig veure fa uns mesos potser i ja ni me'n recordo. Constantine, no, tio. A veure, no està malament, però no em diu res, tio. Totes les que hi ha aquí no em diuen res, tio, sincerament. Poden estar entretingudes en algun moment específic, en algunes escenes dius, hòstia, per aquella escena només vull veure aquella escena. O sigui, em poses aquella escena i ja no vull veure res més de la pel·lícula, només
l'obriria per aquella escena i després ja me'n vaig a dormir. O sigui que Capità Amèrica està bé, però valiga balaga, tio. No. X-Men First Class. Aquesta és una pel·li d'estar bé. El reboot que van fer va ser molt bo en la primera pel·lícula, crec jo, i en les següents estan bé també. Superman 1, l'antiga. Superman 1 és un clàssic, tio. És bona. És molt bona. Jo la posaria... Música de John Williams, Christopher Reeve, és boníssima. Superman 3. Merda. Superman 3 és merda. No. La segona la poso en estar bé pel tema del General Zod. Em va agradar bastant el tema dels enfrontaments. No tan espectacular com a la nova versió, però... Mireu, X-Men Phoenix és una puta merda. X-Men Phoenix, tio. No saben com fer el Phoenix, tio. Us ho dic en sèrio. No sé què collons està passant. No sé quines paranoies s'han menjat aquesta gent, però les dues vegades que ho han fet fatal. O sigui... X-Men, la decisió final. Merda, total. Thor 2. Merda. Thor 2 no val res. Batman Forever. No, espera. Batman Forever és un perill, Hòstia, el Tommy Lee Jones i el Jim Carrey fent aquests papers tan estranys, tio. Tinc bon record, O sigui, jo la posaria a valiga balaga, però és millor Batman Forever que Batman v Superman. Hòstia, pues la deixo aquí, La deixo a perquè aquesta sí que té que anar aquí dintre. Aquesta és horrible, tio. És horrible, no hi ha més història. Thor Ragnarok se'n va aquí, Thor Ragnarok és boníssima, tio. Linterna Verde se'n va a merda. Birds of Prey l'he vista i no em va agradar. La vaig trobar molt forçada, no em va sorprendre en cap moment i Ewan McGregor desaprofitadíssim, la veritat. Batman. Mira, Batman té que estar aquí. De fet, quasi que la pujaria inclús, La Batman de Tim Burton és una obra mestra. Tio. Jack Nicholson. Hòstia, és que no trobo res dolent, tio, en aquesta pel·li. És impossible trobar res dolent, tio. Obra mestra, tio. Logan. Vale, Logan està bé. Però la vaig trobar molt avorrida, tio. La vaig trobar... Com a pel·li de superherois, sé que a molta gent li va agradar, té molt bones puntuacions, és com el capítol final, no?, del Lobezno. Com a pel·lícula de superherois, no em va dir massa, o sigui, la deixaré aquí. Wonder Woman és molt bona. Jo diria boníssima, sí. Deathpool, la 1, jo la posaria per sobre de la 2, ¿vale? O sigui que és boníssima. Aquaman és boníssima.
Aquaman és boníssim, em va agradar moltíssim. X-Men Apocalipsis. Hòstia puta, tio. El paio aquell vestit de blau, Déu meu, que semblava sortit d'un carnaval, tio. Del Carnestoltes, tio. Què collons va passar en aquesta pel·lícula, tio? Què collons estaven fumats, aquests tios? I a sobre, una altra vegada, tio, el del Fènix no em quadra gens, tio. No m'agrada, tio. No m'agrada, tio. Superman Returns, tio. Superman Returns, tio. Amb el Kevin Spacey fent de Lex Luthor, no estava pas malament. A veure, és impossible que arribi al nivell actual, o sigui, ja estic posant Man of Steel aquí, és que ho tinc que baixar, tio, és que no pot ser, tio. Superman Returns no, però tenia alguna escena bastant ben feta, tio. La de l'avió, per exemple, però és el que dic, clar, són escenes específiques d'efectes especials molt currades i tal, però continuem. Iron Man, la primera, és molt bona. Ja ens falta menys. Capitana Marvel la posaria a estar bé. Guardians de la Galàxia Volum 2. Hòstia, és que està al mateix nivell que la primera, tio. És molt bona, tio. És que les de Guardians de la Galàxia, tio, són brutalment bones, tio. O sigui, són boníssimes, tio. Boníssimes. Hulk d'Edward Norton? Hòstia puta, és veritat. Hulk d'Edward Norton. Jo ho sento, però Hulk d'Edward Norton... De fet, em va agradar més l'anterior. Sé que és una mica contradictori, però aquesta la ficaria aquí dalt. Algú tenia, o sigui, era com... No sé. Em va agradar més. Que era la de l'Eric Bana, no? Sortia l'Eric Bana, no? Nick Nolte. Jennifer Connelly. O sigui, compte, Compte amb això, O sigui... Amb aquesta teníem actors de la hòstia i a sobre la pel·lícula estava dirigida per Ang Lee, val? El director de Tigre i Drac, La vida de Pi, o sigui, es nota alguna cosa, o sigui, no era massa bo, o sigui, la fico aquí, valia balada, però estava bé, molt millor que la d'Edward Norton, però de llarg, o sigui, de llarg. Daredevil. Daredevil. Mira, si voleu veure algú de Daredevil, veieu la sèrie de Netflix, val? Daredevil, la versió del Ben Affleck. Ben Affleck. I la Jennifer Garner, oblideu-se perquè us agafarà mal de panxa i després no vull ser responsable. Ant-Man és bona. Ant-Man, i té bona banda sonora, jo la ficaria Ant-Man aquí, està bé. X-Men 2. X-Men 2 està bé, segur. Tenim X-Men 1. Estan al mateix nivell X-Men 1 i 2 que X-Men First Class? A veure, els anteriors... A mi em van semblar bones, o sigui, em van semblar bones les X-Men, no puc negar-ho. La segona em va molar bastant, també. No les fico un tier més alt, però jo diria que estan bé. Spider-Man de Sam Raimi... Hòstia, la segona és molt millor que la primera, tio. És que la primera també era bastant bona, però... el Duende Verde, tio. Bastant bé, però hòstia... Però clar, és a l'origen, tio, i a l'origen està xulo, tio. Les dues aquestes, tio... I la segona... Doctor Octopus. La segona és millor que la primera, tio. A mi em va agradar més la segona que la primera, tio. La tinc que deixar així. I està bé, o sigui, està bastant bé la primera de Sam Raimi. De fet, està bé així perquè em considero que és bastant millor aquesta que la d'Amazing Spider-Man. La deixaria en aquest ordre. La primera està bé, la segona és boníssima i la tercera és un meh. La tercera no és tan bona. Vale. Els Quatre Fantàstics, la versió antiga.
Són me total, tio, aquestes pel·lis, tio, les dues, Em passa el mateix. Però mare meva, tio. El tio aquell vestit de roca, tio, que semblava de cartó pedra, tio. No, tio, no pot estar aquí, això, tio. No pot estar aquí, tio. La tinc que d'agradar, tio. La tinc que d'agradar, sí. Les de Fantastic Four, caca. De fet, aquestes també s'anirà aquí. Vale, Avengers Infinity War. Avengers Infinity War. Avengers Infinity War és obra mestra, ¿vale? Obra mestra total. Probablement una de les pel·lícules més taquilleres, si no la més taquillera de la història. Després de 80.000 pel·lícules, aquesta és per mi la millor pel·lícula. Jo la ficaria a... Boníssima? Boníssima? Sí, és boníssima. Ultron... Ultron, tio. Ultron està bé. Endgame, tio. Endgame... Està bé, però no mata, tio. Endgame... Per collons té que ser millor que Justice League? Jo diria que està al mateix nivell que Ultron, O sigui, és... No arriba al nivell de Infinity War és una bogeria, val? És una bogeria, tal com van fer el... de principi a final, d'acord? Recordo que quan va acabar la pel·lícula, al cinema es va quedar mut, tothom es va quedar en xoc, vaig estar en xoc tot el trajecte fins a casa i em va marcar moltíssim. O sigui, Endgame, Infinity War, increïble. Endgame és, pues, bueno, la conclusió que tenia que passar, però que, bueno. Watchmen està bé. A mi no em va desagradar, tio, Watchmen, No em va desagradar gens. La sèrie l'he vista i està bastant bé també, la sèrie, si no l'heu vista. Serà Amazing Spider-Man 2, suposo. La segona part de què anava, tio? Era la de Electro i el Duende Verde, no? Aquesta pel·li... Baliga, balaga, Jo la ficaria a Meg. Igual que la primera. No em va dir res. Està bé per veure, però... Winter Soldier. Aquesta se'n va amunt, Winter Soldier és boníssima. X-Men... La de... Días del futuro pasado, ¿no? Días del futuro pasado, es deia? X-Men Días del futuro pasado està bé, em va agradar aquesta. De fet, tota la paranoia temporal li suma punts, Li suma bastants punts. Tenim la de Spider-Man Homecoming, la del buitre, no? Em va agradar bastant aquesta. Jo li diria, està bé. Està bé. El buitre, només pel buitre val la pena veure-la, aquesta pel·li. Civil War. Hòstia, Civil War... Però que lluitin entre ells, la tensió tampoc arriba a ser tan fort. Bueno, sí, al final sí, però... Saps que no es faran massa mal, no? És com, bueno... Ara et pego un cop i tu em pegues un cop fluixet, que no es noti. Aunque, bueno, si es peguen hòsties bastant fortes, però... està bé, està bé, està bé. Vale, Batman, de la segona... de les antigues, jo la posaria... Està bé.
La primera és la bona. Aquesta no arriba al nivell. La podria posar aquí, però... Catwoman és que... mare meva. I el Danny DeVito fent de Pingüí, en general, està bastant bé, tio. Doctor Strange... està bé. Doctor Strange està bé. No diria que és boníssima... No, boníssima no. Iron Man està bé. Shazam... Sé que molta gent em matarà ara, però Shazam... A mi personalment la vaig trobar meh. No em va fer massa gràcia en general. No m'entra. I aquesta... no. Aquesta és meh també. D'acord, doncs aquí teniu la llista de pel·lícules. Si us interessa veure pel·lícules bones, les que he seleccionat com a obra mestra són El cavaller fosc, encara que haureu de veure l'anterior, que és Batman Begins, perquè si no, no veureu el fil. D'acord? De la trilogia de Christopher Nolan, val? És un dels meus directors preferits, perquè algunes de les pel·lícules preferides són Origen, i l'altra pel·lícula és la de Interstellar. Vale? Interstellar també m'agrada molt. Christopher Nolan, endavant. La Batman de Tim Burton, la primera, increïble, o sigui, Jack Nicholson fent de Joker, brutal. I Avengers Infinity War, la culminació de molts anys fent pel·lícules de superherois. La millor, jo crec que és la millor de totes. És molt subjectiu, o sigui que cadascú tindrà la seva pròpia llista. Vale, doncs fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, feu m'agrada, comenteu el vídeo, i si voleu que faci més llistes d'aquestes, així podeu contrastar i veure que us recomani alguna pel·lícula que igual no hagueu vist. Ja ens veiem en el següent vídeo. Que vagi bé, fins després!